El garrotxí Biel Mussoll, de Santa Pau i de 21 anys, és una de les 5 persones que van ser detingudes aquest dimecres per haver participat en el tall de les vies de l'AVE a Barcelona durant la vaga del 8 de novembre. Mussoll és un dels 9 investigats pels fets d'aquell dia i estava cridat en cerca des del 3 de maig. Després de la detenció d'ahir, va quedar en llibertat en càrrecs, però està acusat d'un delicte de desordres públics que li podria suposar fins a 5 anys de presó. En Biel Mussoll viu a Barcelona i ens atén aquesta hora via telefònica a les notícies d'Olot Televisió. Benvingut. Bon dia. Explica'ns una miqueta com ha estat la seqüència dels fets des d'aquell 8 de novembre fins a la detenció que es va produir ahir. Molt bé. Bé, des doncs el 8 de novembre, no? Després de totes les accions que es van dur a terme arreu del país, es va crear una manifestació a Barcelona, en el barri de Sants, que era una manifestació estudiantil, universitària, i es va decidir doncs, anar a ocupar les vies de Sants. Així es va participar, érem a la vora un miler de persones, i fins aquí tot molt bé. Quan es va acabar la mobilització, a la vora de les 10 o 11 de la nit, quan sortíem del carrer, doncs a mi em van identificar juntament amb una companya, a una estona ja caminant de l'estació de Sants, i bé, al cap de 2 mesos doncs, ens va arribar una citació judicial que ens deia doncs, que estàvem investigats per aquests delictes de desordres públics i doncs, que se'ns començava no, aquest procés judicial. Després d'això, doncs, nosaltres ens vam ficar en contacte amb Alerta Solidària, que és una organització antirepressiva de l'esquerra independentista, que és qui ens està portant són els nostres advocats i ens estan portant el cas. I bé, quan se'ns va citar a declarar, nosaltres vam posicionar-nos políticament en contra de les institucions espanyoles i no reconeixent no, aquesta justícia que ens estava intentant criminalitzar i, per tant, vam decidir no donar-los la mà i, d'alguna manera, rebutjar-los. Doncs, i com ho fem, això? Doncs no presentar-nos a declarar i no jugar al seu joc. I és així que després de dos tantes d'intents de declaracions en els quals no vam participar, doncs se'ns va ficar en cerca i captura i ja va ser ahir, després de portar quasi 12 dies en cerca i captura, doncs que al matí vam detenir una companya a primera hora, a les 7 del matí, quan just sortia de casa i llavors doncs vam fer concentració davant de la Ciutat de la Justícia per tal de donar-li suport i allà doncs a mi després em van detenir quan estava fent un cafè en un bar del costat. Com em vas sentir en aquell moment? Bueno, jo, és una cosa que ja portava... T'ho esperaves d'alguna manera? Sí, o sigui, la detenció, òbviament, ens l'esperàvem perquè doncs, estàvem en crida i cerca des de feia 12 dies. És una situació molt agradable perquè vas pel carrer sense saber si tornaràs a casa aquesta nit, si t'hauràs de passar la nit a la comissaria o com anirà tot plegat, no? Però el fet de que al matí detinguessin aquesta companya i es va com activar, no? O sigui, era palpable la situació, vam organitzar aquesta concentració... I després doncs, estava com molt cantat doncs, que aquell dia acabaríem nosaltres també detinguts i que aniria tirant endavant el procés aquest. Recordem que el cas s'havia arxivat i la Fiscalia ha demanat que es reobri i en aquest moment s'estan recollint proves. Què creus que pot passar a tu i a la resta d'investigats a partir d'ara? Bé, això és com una... Tothom ens ho pregunta, és una cosa una miqueta incerta perquè, bé, tal com estem veient, no? L'Estat està, doncs, en una maniobra com repressiva excessiva, no?, pel que fan en el moviment independentista català, i no sabem com pot anar la cosa. La situació que estem tenint ara és que hi ha les proves que hi ha, la jutgessa va, en un primer moment, arxivar el cas, ha fet fiscalia que ha demanat que es reobri, que es continuï investigant, i, per tant, no sabem fins on pot arribar. Els delictes que se'ns imputa són de desordres públics, estrictament de tall de vies ferroviàries, i aquest delicte doncs, té una pena d'un a 5 anys de presó en funció de la gravetat de la situació. No sabem exactament, amb els advocats som bastant optimistes, però no sabem com pot anar la cosa, perquè, ja et dic, ara doncs, estan acusant la gent de terrorisme, saps? Per tant, és una cosa una miqueta... que no sabem com pot acabar, però bé. Bueno. Estarem pendents de com es resol tot plegat. En tot cas, gràcies per atendre'ns, Biel Mussoll, avui a les Molt notícies. Bé. Moltes gràcies.